comencem l'última taula d'aquesta trobada de Barcelona, que tractarà, com heu vist al programa, sobre la ciutadania, moviments i construcció d'un món en pau amb un anàlisi d'aquest període de 100 anys que aprofitem com a commemoració de l'esclat de la Primera Guerra Mundial en 1914 enguany. Doncs tenim aquí a la meva esquerra el primer dels ponents, que començarà, és el Rainer Braun, és el copresident de l'International Peace Bureau, director general de la Federació de Científics Alemanys i també dels advocats contra les armes nuclears i contra les armes biològiques i químiques de Yalana. Ha participat activament en els moviments per la pau internacionals des dels anys 80. Tinc el plaer de conèixer-lo des de la campanya contra la OTAN en el seu aniversari de fa només 5 anys i participa ara mateix, que ja ens explicarà una mica, activament en el Peace Event, en un fòrum sobre la pau que es realitzarà a Sarajevo, ara del 6 al 9 de juny, i està implicat en molts dels moviments més a nivell mundial i global que hi ha ara en el món per la pau. Al seu costat tenim a Carlos Taibo, és professor de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Madrid, ha dirigit el programa d'estudis russos de l'Institut de Sociologia de les Noves Tecnologies, és autor d'una vintena de llibres, la majoria relatius a transicions a l'Europa Central, amb atenció als conflictes als Balcans, a la Iugoslàvia, també sobre Rússia, i és un referent, principalment, per això el tenim ara en aquesta taula, dels moviments socials, des dels anys 90, com a mínim, que jo tingui coneixement, que és quan vaig introduir més en els moviments, un referent del moviment antiglobalització, un referent també del moviment dels indignats del 15M, amb nombroses publicacions i articles fets en relació al paper dels moviments socials. I després, a la seva esquerra, tenim la Tica Font, que és llicenciada en Física per la Universitat de València, va ser presidenta de Justícia i Pau i és cofundadora del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau. Va ser presidenta també de la Federació Catalana d'ONGs per la Pau i actualment és directora de l'Institut Català Internacional per la Pau. És experta en comerç d'armes i economia militar i ha participat en nombroses investigacions i publicacions sobre comerç d'armes, exportacions de materials de defensa espanyoles, per exemple, és una de les publicacions que cada any fa la TICA amb alguna altra persona també, un investigador, i ens parlarà de les campanyes per la pau, d'èxits i fracassos en tot aquest període. Començarem, doncs, amb el Rainer, que ens parlarà sobre aquesta visió global de l'evolució del moviment per la pau i on estem en aquest moment. Seguirem amb el Taibo, que ens parlarà de com ha incidit el moviment per la pau en el moviment antiglobalització, en el moviment d'indignats, en el moviment que sem i els moviments socials actuals que no se poden, a millor, considerar exclusivament per la pau, i acabarà la sessió de taula, Tic a Font, parlant sobre, com he dit, campanyes per la pau. Doncs, com vulguis, Rainer. Yeah, dear colleagues, dear ladies and gentlemen, dear Jordi, thank you so much for the invitation. It's a great pleasure to come back to Barcelona. The last time I was here, I think we were protesting on the street against the war in Libya. And, you know, at that time we had the controversy if we should fight against this war. And I think from the perspective of now, it was more than right that we were opposing this war like all the others. So this brings me to my topic, peace movement and war. And I would like, coming from Germany, to start with a very personal remark. You know, the fear of war, or the fear for war, is coming back to Europe. 60% of the German populations has fear that in Europe could happen during the next months what they call a greater war. Maybe it is not totally realistic, but in the crisis,
around Ukraine there is a dynamics which also can lead to war. To war which will destroy not only Europe. And I think the fear is clearer for us when you are looking back what happened 100 years ago. The First World War starts. It starts also with a dynamic. On one side, the political class in Europe knows that they need the war for looking how the power structures in Europe will be in the beginning of the 20th century. The Germans definitely want to be the bigger power in Europe. France wants a revanche against Germany for 1870 and the loss of Lothringen. The Russians want to go to the Dardanelles, onto the warm sea, and Great Britain want to defend their empire against Russia and others. So there was, in all the casinos of the officers in all these countries, a clear understanding that the war would happen sometimes. But that it happens in July 14, when the summer vacation starts, no one knows. It was dynamics of political mistakes of the political class which comes to war. And the specific responsibility for this war, like by the Germans, which on one side were supporting the Austria-Hungary to go to war, and on the other side faced their own army to develop the war so quick as possible against France. But when you have in mind everyone who started this war in summer 1914 believes that our soldiers will be back on Christmas. All sides believe that they will be the winners. But on Christmas, and 4 years later at Christmas, some of them were at home. 20 million were killed. We had the brutal material battles in the history of human beings. We had a technological jump by the war starts with helmets and cavalry, and it ends with aircraft tanks and soldiers wearing gray uniforms. So there was a huge change, and this brings me to the social movement. There was a huge protest in Europe in June and July and July against the war. But it was possible to change the public minds, and the same people were protesting, were going with their gray uniforms to war 4 weeks later. The peace movement disappeared, was divided, and the nationalist and patriot paroles going for the defense of the country to war were succeeded all over Europe. Main responsible lies by the social democratic parties and trade unions, which were supporting their political classes going to war. And there was quite no opposition of the pacifist movements. We should recognize this when we are listening to the nationalist paroles which come from different parts again in the Ukraine crisis now. And we should have hopefully hope that there will be a change in the social movement and the peace movement. And this brings me to a main question of what can peace movement achieve? Can we stop wars? I think we are in the most of the cases too weak to stop wars. Even these millions of people on the street on the 15th of February 2003 protesting against the illegal Iraq war of the United States were too weak to stop the war. But we can shorten wars. I think the US peace movement and the peace movement in the world shortened the Vietnam War. It stopped it at the end because it lost the legitimacy in the main country, in the United States. So what we can achieve is first an awareness raising against war. Always show
that war is killing and destroying and never will solve a problem. Second, we can change the atmosphere in the countries so it is not so easy for the governments to go to war. Against 70 or 80% which are against the war, it is very difficult for a government which has to look to the next elections to go to war. And these 60 or 70% against the war stopped the planned intervention of the big powers in the Syria war. And so they were, in this case, very successful. From my understanding, it is the first time in history that peace movement, other movements, and the awareness of the public stopped a war, an interventional war, before it happened. So this was a big success, even when we could not mobilize 100,000 or millions of people on the streets. So the awareness raising, the change of the public understanding, the no to war as a general feeling of the population, that is one of the main chances of the peace movement. And I think this change, this work of the peace movement, this day-to-day work, convincing people that war is never a solution, also was helping bring the Cold War to an end, helping Gorbachev getting the Pershing II cruise missiles and SS-20 treaty, the treaty against against nuclear weapons in Europe, signed, and helping to change climate for a more peaceful appearance. The third point, what peace movement can do and is doing very successfully, it can lobbying governments going for negotiation and treaties. The arms trade treaty, the treaty banned landmines, banned cluster munitions, would never happen without the day-to-day and very successful work of the peace movement, of the engagement of many groups, the discussion of these groups with the society and the politicians. And again, also at this point, you can see where it is very difficult. We banned the chemical weapons by convention. We banned the biological weapons by convention. But we have not banned the nuclear weapons. Why? Because the nuclear weapons is not only a technology. The nuclear weapons is showing a power system in the world. When you have nuclear weapons, you are not only a normal country, you are a country which is ruling the world. Or can you believe that everyone would speak about France as a big country in the world and France would not have nuclear weapons? We love the wine and the cheese, but that is not a part of a big country. So it is much more difficult to ban these weapons because these weapons include a power structure of ruling the world. So we have to do more and more efficiently to ban these weapons during the next year. And the fight for a nuclear weapons convention, a convention which bans these weapons, is one of the main obligations we have. Because, you know, the danger of a nuclear war does not appear. When we are discussing the Ukraine crisis, we have to see that both sides have nuclear weapons. And when we discuss about the crisis in the South Asia region, the crisis publicly are discussed about as a crisis about Ireland without people, about stones, but stones with gas and oil under the ground. And around these crises, there are five countries which have nuclear weapons. So you can see the danger of this region, and we definitely have to ban these weapons when we want to overcome war and war in the world, above all, when we want to ban nuclear war, which is the most dangerous war which we have. This brings me to the question, this is also a question to the peace movement. Are we now in the same situation like 1914? Geostrategically, we are discussing about a new world order. Germany want to be the strongest power in Europe and want to go to the east. Like 1914, Ukraine was also a part of the fight of 1914 and 1918 and 1941 and 1945. Now again, it's a fight about the influence in Ukraine.
But I can see in the minimum three big differences between 1914 and today. The first is nuclear weapons. Every war with nuclear weapons will destroy this planet totally. It will be the end of human beings at this planet. There were 100,000 million people killed in the First World War, but life could go on. After a war with nuclear weapons, it will not happen. This is one big difference. The second big difference is that the natural resources are coming to an end in the 21st century. So the natural resources like oil, like gas, like coal, mineral resources are endless resources. And this means we have to see for a new system without using these resources in this amount. After 1918, we could expand using these resources, expand the exploitation of these resources in Africa and Asia. Today, it is not any longer possible. Even when we are believing we can enlarge using oil by fracking, maybe we can enlarge this 5 years or 10 years, but we are destroying the environment. But it will not solve the main problem. So we have to construct a new world economy without using mineral resources, natural resources, in this amount we have. We can only use them in this amount. We can reconstruct them in a serious period. So we have to use other resources, and the main resources we have to use for energy purposes is the sun. This is a totally new situation, like 1914. And the third situation is we have the experience of 100 years peace movement. And the New York Times was speaking about the peace movement in the year 2003 as the second superpower. I was hesitating using this word at that time, and I'm hesitating when I'm looking to the peace movement our time now. This is definitely not the right word, but it shows that we have an intensive and big power when we are unified and working for that. And this brings me, what are the main obligations now for the peace movement and what are our alternatives? First, Jordi introduced me with our common work against NATO summit. We have to ban the biggest military power in the world, and this is NATO. This not only because it is not possible to spend $1.7 trillion per year for military spending, when people are suffering, when hunger is ruling the world, and. This is not any longer possible. And 70% of this money is paid by NATO countries. So this is one of the main obligations. These include the question that we have to overcome the old complex which was Eisenhower calling the military-industrial complex. I think this word today is not totally correct. I personally am speaking about the military-industrial science-media complex, because we have to see the important role science is playing as a driver for new weapon systems, and we have to see the media as a really part of bringing people believing to war. And you know, this Russian phobia we have seen now, I'm not a friend of Putin, definitely not, but I'm always against punishing a country for something that we can see the big role that media is coming. So one of the main points we have to do is to overcome the NATO points. And to underline this with the discussion about Ukraine, I would quote the newspaper Guardian, I think it was 3 weeks ago, when Guardian was speaking about what's happening there, and he was speaking, the Russians are moving their country nearer and nearer to our military bases. I think this shows exactly what happens. NATO goes to the east since 1991. And this was against the discussions between the NATO leaders and Gorbachev. This was definitely against, in the minimum, the spirit of the Declaration of Paris from 1990, which says that we want to have a new common house of Europe, a friendly common house of cooperation, general understanding, and common work. So the second point, now as alternative to the crisis in Ukraine, and this is again the job for the peace movement, is we have to revitalize the thinking and the work for a common home in Europe. This means
we need coming back to cooperation between East and West in all levels, between the cities, between the social movement, between the individuals, but was artists, scientists, everyone. We have really to rebuild our common house, and this means on one side, conventional disarmament in Europe has to come back to the agenda, and on the other side needs an enlargement of the civil structures in Europe, above all of the OSCE. And in this case, I have definitely to say, OSCE common work is not when the Ukraine government invites Western military persons going to Russia, going to the east of Ukraine and play their role of spies. This is misusing the OSCE, because all the decisions of the OSCE can only be taken by all countries together and not by bilateral invitation, misusing the good name of the OSCE. And we have to be very cautious that such provocation will not continue in the next years and disturb the work of the OSCE. This is my point to the Ukraine crisis, and I also would like to say to you from the German perspective, you know, we need much more action on the street. The peace, a negotiation between all parties to solve the Ukraine crisis will not follow from the heaven. Then the peace movement will not be much more active in the next months. I'm very doubtful in which direction this war will go. And we have the really very bad experience of the Yugoslavian war of the 90s. And this war starts again, picking some parts of a country, making them what they call free, and not looking for a common solution for the whole area. And then this war starts. And it was not only an ethnical war, it was a war about the power structures and the imperial influence on the Balkan, and you can see the results up to now. This brings me to one of the main points, peace movement today. This is on the one side anti-nuclear weapons movement, I described it a little bit. This is the movement trying to bring together the civil societies, different civil societies, helping solving the Syria problem. I have friends which are working deeply on that to develop a round table of civil society organization helping to solve the brutal war in Syria. And this is to remembering the 100 years anniversary of the First World War. And this means not only to think and discuss history, but also to think, what does this mean for today and for the actual thing? And we will have in 4 weeks, over Pentecost, 6th to 9th of June, a huge gathering of the European peace movement in Sarajevo. And outside you will find this beautiful newspaper showing you details about the program. And this brings me to my last point. I would really like to mention this here in Spain. This brings me to two sentences to the European Union. I'm not discussing about the neoliberalistic economic politics of the European Union. I'm not discussing what Europe was doing and my chancellor was doing with your country. It is horrible, and I can only excuse myself for that what my government is doing. But I would like to mention and to raise the point, we also have the militarization of the European Union. We have a military program for the European Union. We have the battlefield soldiers. We have common military industrial complexes, not only by the aircrafts. We have the development and common strategies, and we have the intervention of the European Union, mainly in Africa. And so we have not a Europe of peace. We have a Europe where we have to fight for peace, and this means we have to fight stopping the war, in the civil war in Ukraine, bringing civil conflict solutions to Ukraine, and we have really to look that Europe will really go the way to peace. Thank you. Moltes gràcies a Reiner. Sense més, enllacem amb Carlos Taibo, que anem justes de temps. Gràcies. Buenas tardes a todas y a todos. Si lo he entendido bien, el cometido que se me asigna en esta mesa redonda consiste en valorar cómo las ideas de siempre de los movimientos pacifistas y antimilitaristas, las que surgen de la cultura y de la investigación para la paz,
han marcado, o no lo han hecho, el derrotero de algunos de los movimientos sociales más llamativos que hemos tenido la oportunidad de palpar en los últimos 20 años. Y me refiero, por un lado, a los llamados movimientos antiglobalización y, por el otro, a los también llamados movimientos de la indignación. Debo confesaros desde ya que no tengo la constancia de ser la persona más adecuada para encarar esta discusión. Trabajé en el marco de los movimientos por la paz durante muchos años, hace mucho tiempo, y en los últimos tiempos lo he hecho en el marco de esos nuevos movimientos sociales, pero establecer un vínculo entre lo uno y lo otro no es una tarea particularmente sencilla. Aún así, se me ocurre proponeros cuatro reflexiones. La primera asume la forma de un recorrido casi personal, que no pretende otra cosa que rescatar algunas de las materias que nos han ocupado en los últimos 30 años. Yo nací a este mundo de la lógica del pacifismo y del antimilitarismo en la década de 1980, en la estela del desgraciado referendo sobre la OTAN y de la mano, ante todo, de mi trabajo de unos pocos años en el Centro de Investigación para la Paz de Madrid. Creo que es fácil identificar lo que entonces nos preocupaba. Nos preocupaba la confrontación entre bloques, la Guerra Fría, la carrera de armamentos, la proliferación de armas nucleares. En un terreno más próximo en la geografía, nos inquietaba también la lucha que, de manera muy valerosa, algunas personas habían acometido de la mano de los movimientos de objeción e insumisión al servicio militar. En la década siguiente, la de 1990, mi vínculo con los movimientos pacifistas se desplegó a través de mi trabajo en relación con varios de los conflictos más acuciantes que se desplegaron en la Europa central y oriental. Estoy pensando en primer lugar en Bosnia, más adelante en Chechenia, en fin, en Kosovo. Creo que la discusión principal que se articuló entonces fue la relativa al intervencionismo autodenominado humanitario. Estoy hablando de una década, no lo olvidéis, en la que pareciera como si los Estados Unidos, un tanto sorprendidos por su triunfo en la Guerra Fría, no hubiesen tenido tiempo ni arrestos para perfilar estrategias tramadas de intervención de tal manera que la ambigüedad marcase muchas de las conductas de la mayoría de los agentes importantes. El decenio siguiente, la primera década del siglo XXI, se vio inicialmente marcada por dos agresiones militares norteamericanas en toda regla, como fueron las desplegadas en Afganistán primero y en Irak después. Es cierto que al calor de esas dos intervenciones reapareció en un grado u otro la discusión sobre el intervencionismo humanitario. El escenario planetario se veía marcado, sin embargo, por la inundación abusiva de una palabra, globalización, que probablemente obedecía al propósito expreso de ocultar muchos de los mecanismos tradicionales de dominación del imperio y del capitalismo, en el buen entendido de que el final de esa década se vio indeleblemente marcado por el estallido de una crisis que el sistema ha dado en etiquetar de financiera. Mi impresión, en fin, es que en el decenio en el que nos encontramos, estamos asistiendo a una especie de reaparición de muchos de los retales que acabo de identificar en relación con las tres décadas anteriores. Bien es verdad que con intensidades y combinaciones diferentes que nos sitúan ante un escenario también distinto del pasado. Segunda observación que quiero haceros. Hay quien ha sugerido que los llamados movimientos antiglobalización son los primeros en la historia que, en esencia, han reivindicado derechos para otros. Los sindicatos, por definición, son instancias que, antes que cualquier otra cosa, reivindican derechos para sus afiliados. ¿Quiénes son esos otros en los que pensaban o piensan los movimientos antiglobalización? Son, por un lado, muchos de los habitantes de los países del sur, víctimas de niveles de explotación extremos, y por el otro, muchos, todos, los integrantes de las generaciones venideras, a las cuales llevamos camino de entregar un planeta difícilmente habitable.
Es verdad que podríamos discutir si es literalmente cierto que los movimientos antiglobalización son los primeros que se han entregado a la tarea de defender derechos para otros. Alguien podrá apuntar serenamente, por ejemplo, que los movimientos por los derechos de los animales son muy anteriores y que también exhiben el mismo rasgo. Poco importa, me parece, esta discusión. Creo que los movimientos antiglobalización exhibieron virtudes difícilmente rebajables. Aportaron, por ejemplo, un horizonte de contestación global del sistema frente a las contestaciones a menudo parcializadas que exhibieron muchas de las instancias antecesoras. Ofrecieron un panorama en el que se dieron cita instancias del norte e instancias del sur. A menudo se ha señalado, creo que equivocadamente, que fueron movimientos más bien adanistas que procuraron romper con todo lo que se había forjado antes. Me parece que no es cierto. Creo, en fin, por añadidura y para cerrar esta lista de virtudes, que fueron movimientos que permitieron rescatar para la tarea de la contestación a muchos jóvenes. Es verdad que los movimientos antiglobalización focalizaron el grueso de su atención en la contestación de la trama económica y social de la globalización capitalista. Le prestaron atención entonces a la primacía radical de la especulación, a los procesos de concentración de capitales, a la deslocalización o a la desregulación. También es cierto, claro, que esa tarea de contestación de la trama económica y social que acabo de mencionar se vio acompañada, inevitablemente, de una contestación paralela de las agresiones que el norte opulento asestaba de la mano, por ejemplo, de esas dos intervenciones militares norteamericanas que antes tuve a bien mencionar. El efecto principal, sin embargo, de esta concentración de los movimientos antiglobalización en la contestación de tramas fundamentalmente económicas y sociales, es que nuestros movimientos pacifistas y antimilitaristas entraron en una fase de manifiesta recesión. Probablemente esto no lo percibís con los mismos ojos en Cataluña, donde se han mantenido con algún vigor, al calor también de la preservación de estructuras de investigación y de cultura de paz. Pero me temo que estoy obligado a subrayar que en el resto del Estado el panorama es más bien desolador. Cuando uno busca señales que invitan a identificar lo contrario, las puede encontrar, pero son más bien livianas. Es verdad que pervive algún centro de investigación para la paz muy respetable, como por ejemplo el SIP de Zaragoza. Es verdad que se mantiene algún grupo pacifista muy activo, como Eirene en Burgos. Y es cierto, en fin, que el MOC, el Movimiento de Objeción de Conciencia, sigue preservando la llama del discurso antimilitarista en bastantes lugares. Pero por escoger un ejemplo que creo que retrata bien lo que quiero decir, el del Centro de Investigación para la Paz de Madrid creo que es suficientemente ilustrativo. Formalmente ese centro sigue existiendo, en el buen entendido de que ahora se llama CIP Ecosocial, y pareciera como si propendiese a ocultar el significado de las tres siglas iniciales, porque en los hechos hoy, en su marco, apenas se despliega ninguna investigación vinculada con la paz. Quiero llamar la atención, en fin, sobre el hecho, a mi entender, difícil de negar, de que las manifestaciones contra la guerra de Irak que mencionó Rainer antes, en el año 2003, entre nosotros a duras penas pueden vincularse con el trabajo histórico de los movimientos por la paz. Creo que estuvieron mucho más relacionadas con las contingencias de la vida política española, con los intereses de partidos importantes que ponían en marcha los resortes de medios de comunicación no menos relevantes. Tercera observación que quiero haceros. Me gusta muy poco el término movimientos de la indignación, por dos razones principales. La primera subraya que es un término, a mi entender, restrictor. Parece sugerir que los activistas de estos movimientos están simplemente indignados, absortamente indignados ante la realidad, cuando todas las evidencias sugieren que, aparte de estar indignados, han asumido conductas de transformación a menudo radical de esa realidad. Mi segunda discrepancia con respecto al término afecta al plural que incorpora. Tengo dudas, debo confesaros que dudas serias, pero no estoy en condiciones de emitir ningún juicio firme al respecto,
En lo que se refiere a la idoneidad de utilizar una categoría en plural, que, por ejemplo, parta de la presunción de que hay muchos elementos comunes entre el movimiento del 15 de mayo entre nosotros y el movimiento Occupy en los Estados Unidos. También en este caso estoy en la obligación de subrayar virtudes ingentes de un movimiento como el del 15 de mayo, que ha permitido forjar una nueva identidad contestataria, que ha hecho posible que recuperemos muchos debates que el sistema inteligentemente había procurado censurar, que ha facilitado la tarea de abrir espacios de autonomía marcados por la lógica de la autogestión y de la desmercantilización, que le ha dado alas a muchos de los movimientos acompañantes o, en fin, que ha hecho posible que muchas gentes descubrieran que podían hacer cosas que poco antes parecían completamente inalcanzables. Hay quien ha dicho, de la mano de un argumento que merece ser escuchado, que los movimientos de la indignación, aceptemos el término, obedecen al propósito fundamental de adaptar la lógica de los movimientos antiglobalización al nuevo escenario marcado por la crisis. Nada tengo que oponer a este argumento en el buen entendido de que debo subrayar que plantea dos discusiones interesantes. La primera asume la forma de la incipiente y legítima conclusión de que los movimientos antiglobalización han desaparecido, algo que literalmente no es cierto. Quiero recordaros, por ejemplo, que el Foro Social Mundial sigue reuniéndose casi todos los años. Me interesa más la segunda de las consecuencias, que obliga a subrayar que el resultado final de ese cambio adaptativo que parte de los movimientos antiglobalización para llegar a los movimientos de la indignación es un tipo de instancias completamente diferente del que se registraba en el momento inicial. ¿En qué sentido? He hablado hace unos minutos de los movimientos antiglobalización como instancias que fundamentalmente lo que procuraban era defender derechos para otros. ¿No es esta la perspectiva de un movimiento como el del 15 de mayo, o no es al menos su perspectiva principal? El 15M es un movimiento muy anclado en el espacio en el que nos encontramos. Si se trata de identificarlo simbólicamente con algo, hablaré de la tarea de oponerse a un desahucio o de desarrollar un escrache contra un dirigente político. Esto significa que si en el 15M hay una conciencia general en lo que respecta, sí, a las luchas derivadas de la reivindicación de los derechos de las mujeres, hay también una conciencia general en lo que se refiere a los retos vinculados con la crisis ecológica y, en fin, cómo no, hay una conciencia evidente en lo que atañe a las secuelas de la relación norte-sur, la primacía de la acción y de la reflexión se vuelca en lo que nos es más inmediato. En su defecto, al movimiento le preocupan materias que guardan relación con esas tres que acabo de mencionar, pero a través de su vuelco en provecho de lo más inmediato. Por ejemplo, la dimensión visiblemente desmesurada del gasto militar español. Pongo un ejemplo de lo que quiero decir para que entendáis mejor esto. Hace bastantes meses se produjo la enésima amenaza que sugería que el ejército de Israel podía intervenir en la franja de Gaza. Y eso provocó, que menos en nuestros movimientos sociales, el deseo de articular respuestas en forma de manifestaciones o actos públicos. Hubo quien se preguntó entonces, de manera un poco malévola, ¿dónde estaba el 15M? El 15M, en efecto, no estaba. Tengo yo la firme convicción de que no era porque no compartiera la necesidad de discutir y contestar esa eventual intervención militar de Israel en Gaza. Lo que ocurría es que su biología lo predisponía a actuar en el ámbito más inmediato en el designio expreso de dar respuesta a las agresiones que la crisis provoca entre nosotros, de tal manera que lo que quedaba más lejos reducía sensiblemente la capacidad de atracción sobre sus activistas. Cuarta y última observación que quiero haceros. Tanto los movimientos antiglobalización como los movimientos por la indignación, bien es verdad que en virtud de razones distintas, arrastran carencias, a mi entender, en materia de contestación del militarismo y de defensa de la cultura de paz. Esas carencias son tanto más llamativas
si me acojo a un argumento que formulé de pasada al principio. Dije, tengo la impresión de que el momento presente se caracteriza por la reaparición de muchos de los debates a los que asistimos en el pasado, bien es verdad que en condiciones y con perfiles a menudo diferentes. Creo que tiene su sentido que procure pedagógicamente aislar cuáles entiendo que son esas discusiones, cuál es la agenda que hoy, a mi entender, deberíamos seriamente tomar en consideración. Primero, el mantenimiento de niveles altísimos de gasto militar en el planeta. Es verdad que resulta difícil acometer una comparación entre el gasto militar de hoy y el de la Guerra Fría. ¿Por qué? Porque desconocemos en los hechos cuáles fueron los niveles de este segundo. Pero me parece que tiene su sentido que aporte una comparación entre el gasto militar en el año 1997, en el centro de esa década tonta, y el de hoy mismo. En 1997 el gasto militar planetario se elevaba a 780.000 millones de dólares. Hoy se sitúa del orden de 1.300.000 millones de dólares. Casi se ha multiplicado por dos en 15 años, con el correlato inevitable del asentamiento de una poderosísima industria de armamentos que comercia con las armas correspondientes. Segundo, la pervivencia, lo ha mencionado Rainer, de las armas nucleares. En este caso me veo obligado a rescatar un argumento que utilicé con profusión hace 20 o 30 años. Sabéis que durante la Guerra Fría se realizaron muchos estudios encaminados a valorar cuál era la capacidad de destrucción de los arsenales a disposición de las grandes potencias. Se decía, esas armas nucleares pueden acabar entre 15 y 17 veces con la vida presente en el planeta Tierra. Hoy, después de tantos pasos históricos como nos cuentan, hemos dado de la mano de las conversaciones de control de armamentos, las armas nucleares solo están en disposición de acabar entre 3 y 4 veces con la vida presente en el planeta Tierra. Creo que es un argumento de mucho consuelo para todos nosotros. Tercera de las discusiones importantes, la reaparición, o en su caso la consolidación, de discursos neoimperiales como los que se revelan en los Estados Unidos, en la Unión Europea, en Rusia o en China. Sabéis que al respecto una de las principales discusiones es la relativa a si nos encontramos ante una nueva Guerra Fría o no. Suelo responder que no a esta pregunta, por dos razones elementales. La primera recuerda que hoy los dos bloques teóricamente enfrentados comparten el sistema económico capitalista con modulaciones eventualmente diferentes, de tal manera que la red generada de intereses creados dificulta una confrontación abierta. La segunda razón, a menudo olvidado, es la enorme disparidad de capacidades militares de los unos y de los otros. Estoy en la obligación de subrayar que hay 4 Estados miembros de la OTAN, los Estados Unidos, Francia, Alemania y el Reino Unido, que cada uno de ellos por separado mantiene un gasto militar más alto que el de la Federación Rusa. Asumiré de buen grado, ciertamente, que la Guerra Fría incorporaba también un procedimiento de confrontación entre lógicas imperiales, que en este caso sí perviven, con lo cual algunos de los elementos simbólicos de la Guerra Fría merecen ser analizados en un momento como el presente. En cuarto término, debo llamar la atención sobre la condición precisa de la Unión Europea. He señalado muchas veces que la naturaleza de su política exterior quedó fidedignamente retratada en Ramala, en Jenin, en Nablus, en el mes de abril del año 2002, cuando los bulldozers del ejército israelí procedían a tirar abajo un campamento entero de refugiados. Qué llamativo resultó entonces que ninguno de los Estados miembros de la Unión Europea llamó a consultas a su embajador en Tel Aviv, que ninguno de esos Estados sugirió la posibilidad de cancelar el trato comercial de privilegio con que la Unión obsequia desde mucho tiempo atrás al Estado de Israel. Ojo que no se trata de que la Unión Europea no sepa cancelar tratos comerciales de privilegio. Lo ha hecho en numerosas oportunidades, con rapidez y con contundencia en el caso de países pobres que habían cometido un pecado, al parecer, enorme, el de no dar puntillosa satisfacción de un draconiano programa de ajuste del Fondo Monetario Internacional. Entendedlo bien, cuando un pequeño y pobre país de África
no satisface las condiciones estatuidas en materia de déficit público o inflación, ve cómo inmediatamente se le retiran los privilegios comerciales de los que pudiera disfrutar. Cuando el Estado de Israel violenta sistemática y prolongadamente los derechos humanos más básicos en los territorios que ocupa ilegalmente, nuestros estados suelen mirar hacia otro lado. El quinto elemento lo configuran conflictos sucios a los que debemos ir acostumbrándonos, como el de Ucrania. Es realmente difícil mostrar una adhesión manifiesta a ninguna de las posiciones que defiende ninguno de los agentes enfrentados. El sexto de los elementos importantes es la preservación de los grandes mitos del intervencionismo humanitario, que en este caso se manifiestan en el plano interno a través de una imagen edulcorada de nuestras Fuerzas Armadas, aparentemente convertidas en meros agentes humanitarios. El séptimo de los elementos de discusión es el relativo a la violencia y a la desobediencia civil no violenta, con la consideración que antes se ha volcado en la mesa redonda de cómo la violencia estructural tiene mucho mayor relieve que el que corresponde a aquellas que asumen, por ejemplo, eventuales movimientos de contestación. Menciono un octavo y último elemento que debe formar parte inexorable de nuestros debates. Muchas veces he recomendado la lectura de un libro de un periodista alemán llamado Karl Ameri. El libro se titula Auschwitz, comienza el siglo XXI. La tesis principal que maneja Ameri en esa obra subraya que estaríamos muy equivocados si concluyésemos que las políticas que abrazaron los nazis alemanes 80 años atrás remiten a un momento histórico singularísimo, coyuntural y por ello afortunadamente irrepetible. Ameri nos exhorta antes bien a estudiar en detalle esas políticas. ¿Por qué? Porque bien pueden reaparecer en los años venideros, no defendidas ahora por ultramarginales grupos neonazis, sino postuladas por algunos de los principales centros de poder político y económico, cada vez más conscientes de la escasez general que se avecina y cada vez más firmemente decididos a preservar esos recursos escasos en unas pocas manos en virtud de un proyecto de darwinismo social militarizado o de ecofascismo. Acabo. No sé muy bien, y vuelvo al principio, a la identificación de mis carencias, qué es lo que debemos hacer para restaurar en nuestra agenda en plenitud debates como estos ocho que acabo de mencionar y otros muchos. No sé si lo que procede es reconstruir movimientos pacifistas y antimilitaristas identitariamente concebidos como tales y que se entreguen en plenitud a esta tarea, o por el contrario, seguir trabajando en el marco de movimientos más generales que acogen de manera amable las demandas que formulamos, pero que las más de las veces se desenvuelven en claves ajenas a esas demandas. Muchas gracias por haberme escuchado. Moltes gràcies a Carlos. Tica, pots continuar. Gràcies. Bueno, després de tantes intervencions, també ja resulta ser difícil ser l'última, perquè ja s'han dit moltes coses, i l'altra, perquè intentaré abordar 100 anys de moviment per la pau i en 20 minuts és com tarea impossible. Per tant, permetreu que acabi sent sovint excessivament simplista, sense massa acotacions i a vegades un tema que és important el mato en una frase, perquè no, tampoc no donarà per res. Però per mi en aquesta repassada del moviment de pau durant aquests 100 anys crec que l'hem de mirar en tres sentits i abordar-los de manera simultània. El que en seran les corrents de pensament, les seves institucions i organitzacions i les seves campanyes. Les tres coses estan juntes i jo crec que no les podríem, no seria correcte com separar-les. Abans de la Primera Guerra Mundial ja hi ha tres corrents d'importància molt diferent en el moviment per la pau. Corrents de pensament. Un seria el pacifisme religiós, que té esglésies i eminentment en quin tipus de campanyes se centren. Aquelles que tenen un fort component de compromís personal, individual,
en l'objecció de consciència i contra la guerra. Aquest tipus serà molt marcat en aquest moviment de pacifisme religiós. L'altre que s'han fet mencions en aquesta tarda és el que en diríem l'internacionalisme liberal. És totes aquelles organitzacions que basen el seu esforç dient si creem organismes internacionals que puguin fer d'àrbit de les conflictes que tenim entre les nacions, si generem dret internacional que les nacions ens obliguem i ens comprometem a respectar, si creem aquestes estructures, anirem generant un món en pau. Però després també estaria el que anomenaria l'antimilitarisme, que seria la tercera corrent. L'antimilitarisme té una arrel que prové del moviment obrer, però en especial de l'anarquisme i de l'anarcosindicalisme, que planteja la lluita contra el militarisme. I la lluita que planteja radica en canviar el sistema polític, però posa l'accent en la negativa a servir a les causes de la guerra i centra la seva acció en les relacions entre l'individu i l'Estat. Les accions antimilitaristes busquen confrontar l'Estat, però a través d'un pilar essencial per l'Estat, que és l'exèrcit. Intenta combatre l'antimilitarisme, aquest pilar de l'exèrcit. Pues bé, quan arribem a la Primera Guerra Mundial, la corrent més majoritària és la internacionalista. L'antimilitarisme és quasi residual, minoritari, i hi ha molt poca gent en aquestes organitzacions. Però la Primera Guerra Mundial crearà un cisma important. La Primera Guerra Mundial situa a la majoria de la població favorable a la guerra i favorable als nacionalismes imperants en Europa. I què deixa? Totes les corrents pacifistes queden enfonsades. Són minories entre la societat. Però també jo crec que hem de tindre present que en el moviment per la pau tenim moments molt àlgids i moments molt baixos. La Primera Guerra Mundial és un cisma, és un greu problema, però què servirà per tots els que són pacifistes? D'aquell forat se surt reeixit, es sortiran propostes. Jo crec que el que ara voldria destacar és que en aquest moment sortiran unes organitzacions que en les dècades següents seran importants i que neixen en aquest moment i en aquest context. Per exemple, una de les que jo crec que apareixen importants en seran, que prové de la corrent pacifista religiosa, beques internacionals per la reconciliació. Actualment les sigles d'aquesta organització és IFOR, IFOR. Aquests convoquen, en 1914, convoquen una conferència ecumènica de cristians. Aquesta conferència vol impedir la guerra, però just la guerra comença quan estaven reunits en aquesta conferència internacional. I es troben quan diuen bueno, que continuem fent reunits si hi ha esclatat la guerra, i la conferència es dissol. Però, i aquí es radica la importància, els quàquers anglesos i luterans alemanys diuen a pesar de que el teu país i el meu entrem en guerra, nosaltres aquí, avui, hem de fer una aliança i la nostra aliança consistirà en crear el que es diuen unes beques de reconciliació. Intercanvi de persones entre les religions que puguen oposar-se a la guerra, malgrat tu i jo estiguem en bandos en aquesta guerra oposats o estiguem fent-nos la guerra entre nosaltres. Jo crec que d'aquest moviment i present en la conferència del 2004, coneixereu a Mast, aquí en Espanya alguns li diuen Muste, estava present allà, el 1915 crearà aquesta mateixa organització des dels Estats Units. Aquest organisme, avui en dia encara viu i present, inclou doncs, jueus, cristians, budistes, musulmans, practicants de religions indígenes, baais, totes les tradicions religioses. Fins i tot, com a curiositat, el primer secretari de la IFOR va ser el fundador del Servei Civil Internacional. I això només ho dic per què? Perquè si hi ha una altra constant històrica entre el moviment per la pau, són les transferències. Gent que està en aquesta, ara passa a l'altra organització, i ara i això
serà una constant. O, per exemple, d'aquesta organització, dos dels assessors principals de Martin Luther King en la dècada dels 60 pertanyen i estaven i provenen d'aquesta organització dels Ilford. Però també el moviment en la guerra es trenca. Jo crec que el que més pateix la crisi de l'inici de la Primera Guerra Mundial van ser una organització que està present avui, l'International Peace Bureau. Aquí té una sangria importantíssima entre els seus membres perquè moltes de les persones que han escrites a l'IPB es traslladen cap a la marea on va tothom. A favor de la guerra, en el nacionalisme, jo crec que l'IPB se situa en un moment de no saber com respondre, com actuar i quin camí reprendre en aquesta situació. Crec que també diria que l'IPB no va sortir d'aquesta crisi fins a més enllà dels anys, mitjans dels 60. Entre altres coses perquè sempre es va situar dintre d'aquest internacionalisme, d'aquest treball de pressió política a nivell internacional, però no va assumir en el seu sí fins a mitjans dels 60 l'antimilitarisme o altres activitats més massives de la societat. Però bueno, allà en la dècada també, just en la Primera Guerra Mundial, hi ha el que en diríem el moviment sufragista de les dones. Les dones, en el 1915, a l'abril, ja la guerra començada, convoquen a un congrés internacional de dones contra la Primera Guerra Mundial. Enmig de la guerra, elles convoquen a unir-se totes les dones contra la Guerra Mundial. Convoquen un congrés de protesta. Es van reunir 1.136 dones en plena guerra i van decidir enviar 14 delegacions a parlar en els governs europeus per mediar entre els estats beligerants. D'aquí va néixer WILF, una organització que alguns de vosaltres podreu conèixer i que està formada per dones de diferents formacions polítics, d'orígens filosòfics o religiosos diferents, però que se situen en l'antimilitarisme, en les causes de la guerra i que volen treballar per una pau permanent. Les dones van fer una gran aposta en aquesta organització per l'antimilitarisme femení. Però no tot és fàcil. És que aquesta és la seva voluntat, però enmig de la guerra hi ha un debat que els va sobrepassar i que va regenerar també l'escissió i el trencament de les dones. Quan la guerra comença i els homes se'n van al front, les dones entren a treballar a les fàbriques militars. I aquest és un punt que les divideix, perquè moltes d'aquestes dones en el moviment creuen que la incorporació de les dones en la indústria d'armes és positiva per la seva emancipació. Però, en canvi, hi ha altres dones que diuen la nostra emancipació no pot passar perquè ajudem en la fabricació de les armes ni en la roba militar. Com després es tornarà a donar el mateix debat en què les feministes antimilitaristes diran les dones no deuen la seva emancipació o la seva lluita per la igualtat no ha de ser la de participar com a dones en l'exèrcit. I suposaran que les dones, com a opció personal, ni treballin per la indústria militar ni agafin o es prestin a ser soldats. També van passar la seva crisi de decisió molt en els inicis d'aquests temps. L'altra gran organització que neix en aquests moments és la Internacionals de Resistents a la Guerra, que aquesta també avui continua sent important. Neix en aquesta corrent anarcopacifistes. Entre altres coses, jo crec perquè neix arrel de persones que deixen IFOR per crear la IRG. Jo crec que personatges molt coneguts de la IRG teniu Albert Einstein, Gandhi, Lanza del Basto, Jean-Marie Miller, Galtung o Joan Baez. Van formar part com a teòrics o com a activistes d'aquesta organització internacional. En els seus inicis estan molt marcats per al rebuig a les limitacions personals que imposa el militarisme. Rebutgen tota forma de violència, rebutgen l'acció militar i rebutgen el capitalisme. Promouen l'acció no violenta contra la guerra, donen suport a objectors de consciència al servei militar,
o aquells que no volen formar part de la guerra, a desertors, a resistents antimilitaristes. Però també, com tota organització, li venen els seus cismes. I durant, entre les dues guerres mundials, tindran uns fets que faran que la IRG també tingui el seu trencament i sangria de persones. Per exemple, la Guerra Civil Espanyola els hi situa en una tessitura. Quan sorgeix la guerra, i aquí en diríem, el seu cisma és com es lluita contra el feixisme. Aquest és el cisma que tornarà a dividir els antimilitaristes. Perquè n'hi haurà gent que dirà, al davant de, per exemple, el feixisme espanyol, sorgeix la iniciativa dels brigadistes. Anem a donar suport als que lluiten contra el feixisme en les armes. La IRG tindrà que dir, dona suport o no dona suport als brigadistes. La IRG va acabar dient, no donem suport als brigadistes. Però això què vol dir? Que alguns abandonaran la IRG. L'altre debat, i similar en la guerra espanyola que suscita en l'interior de la IRG, serà, hem d'estar a favor o no de que es donin armes a la República Espanyola i en contra del feixisme. La IRG també se tornarà a situar en que no hi ha que facilitar armes a la República Espanyola. I l'altre gran cisma ens vindrà, ve la Segona Guerra Mundial. Com es combat el feixisme i a Hitler? I aquí persones com Einstein dirà, al davant d'aquesta situació abandono la IRG perquè no queda més solució que combatre el feixisme mitjançant la violència o les armes. També era com reflexar que en el moviment per la pau permanentment anem tenint aquest tipus de cismes. Jo diria que almenys el cisme que alguns van patir aquí a Barcelona en van ser. Hem d'estar o no a favor de que l'OTAN militarment bombardegeix Sèrbia? Doncs aquí ens vam dividir entre els que van dir que sí i els que van dir que no. Però aquests són els debats que sempre també s'han donat al voltant del moviment. Però després hi havia debats interns dintre del moviment. Durant les dues guerres mundials, un debat que es donava dintre de la RG acabava sent a on fixem la línia divisòria de què és no violència, quines accions són no violentes i quines ja serien violentes. I, per exemple, un dels debats que teníem molt forts i que va durar dècades era la coerció. La coerció serà o no un instrument violent. Jo crec que aquest debat el va mig tancar Gandhi, que estava també dintre de la IRG, i Gandhi va dir, jo accepto la coerció. I la IRG van acabar dient, doncs tots acceptem la coerció. La influència de Gandhi, tant amb la IRG com en WILF i el moviment de dones, va ser molt rellevant i molt important. Fins i tot la IRG convoca el 49, el Congrés Mundial de la IRG el fan a l'Índia i el 50% dels participants són persones gandianes i del moviment gandià. I ara de campanyes, jo crec que posaria algun petit exemple. Si diríem que la Guerra Mundial és el moment d'enfonsament del moviment, a partir dels anys 20 és el moment d'eclosió del moviment per la pau. Torna a ser de gran evolució. En el 24, 1924, a Holanda es van recollir 1,5 milió de signatures contra la llei de la Marina de Guerra. Hi havia una llei que el govern aporta al Parlament. El rebuig de la població va ser tal que el Parlament va retirar aquesta llei sense que fos aprovada. En el 26, a Alemanya, l'organització Societat Alemana per la Pau va aconseguir en un any 30,000 membres. El 1930, la Societat Sueca per la Pau i l'Arbitratge va passar a tenir en un sol any 49,000 membres i molts associats. O, per exemple, també en aquesta dècada, en el que en diríem la corrent internacionalista, va impulsar algo que ells també es nomenava el pacte Brian Kellogg's, que el van arribar a signar 61 països en el mar. I només per dir, què diu aquest pacte en l'article 1? Les parts contractants declaren solemnement en nom de les seves nacions que condenen la guerra com a mitjà de solució de controvèrsies internacionals
i que desisteixen en el seu ús com a eina política nacional en les relacions mútues. En aquesta campanya, l'IPB va acabar enviant una carta a tots i cada un dels parlamentaris europeus de cada estat que formava Europa. 15.000 cartes en favor d'aquest pacte. El pacte es va aconseguir, fixeu-vos que és la primera vegada que aconseguíem un pacte que aboleix la guerra. Ja veureu que va durar ben poc, perquè el pacte es va fer el 28 i pocs anys després ja teníem la Segona Guerra Mundial. I de la Segona Guerra Mundial, en tot cas, jo crec que la importància o la gran significació és que tot el moviment pacifista dels anys 50 ve marcat i molt marcat per l'impacte de la bomba atòmica. Això va marcar profundament tot el moviment. I aquí jo crec que l'altra qüestió molt novedosa, però no sé si històricament és rara o no, és que dirigents polítics russos en el 49 llencen una crida a impulsar un moviment internacional de partidaris de la pau. El Congrés va tenir lloc en París en el 49, va recollir a més de 2.000 delegats de tota mena, allà estava tota la crema intel·lectual, artistes, músics. Per exemple, el pòster d'aquest congrés va ser la paloma famosa de Picasso, neix d'aquest congrés. Formava part d'aquest congrés doncs el Bertolt Brecht. És que estaven tots els més importants. Però fixeu-vos que l'altre element que ja comença a ser significatiu. França va negar visats a moltes persones perquè no anessin en aquest congrés. També en aquest mateix congrés es fa una crida, el que es va dir la crida d'Estocolm contra l'ús de la bomba atòmica. Aquesta crida va recollir 500 milions de signatures en tot el món. El congrés de l'any següent, del 51, es tenia que haver celebrat a Anglaterra. Anglaterra va denegar visats i el congrés es va tindre que traslladar a una altra ciutat, a Varsovia. Però d'aquest congrés del 51 es torna a llançar una altra crida a que es faci un pacte per la pau en el món. 5 potències que el firmessin. Va ser recollides, 604 milions de persones van signar aquesta proposta de pacte per la pau. Però jo crec que aquí també es pot destacar-ho, que aquest moviment amb els anys va acabar sent identificat com un moviment comunista. Va acabar sent identificat en què la corrent comunista era molt predominant i això què va començar a fer? Doncs mireu, que el 52 el govern francès va acusar de quinta columnista a aquest Consell Mundial de la Pau, va ser expulsat de França, la seu es va traslladar a Praga, després a Viena va ser prohibit el 57. Jo crec que l'altra qüestió que es va donar és que el moviment per la pau que va a finals dels 50 comença a ser reprimit políticament. Els governs i els estats europeus comencen a fer acusacions de comunistes als pacifistes, acaben reprimint les organitzacions, acaben tancant-se, declarant-les il·legals, el moviment pacifista havia reprès força i els governs en aquests moments, que són també la preparació de la Guerra Freda, actuen contra el moviment. Però en tot cas, jo posar també, no sé, algunes de les campanyes o grans mobilitzacions dels 50, és que va tindre una gran repercussió política internacional, eh? Per exemple, algunes de les seves actuacions, no sé, la plaça allà en Trafalgar Square, es van arribar a fer 12.000 persones reunides. Crec que és la dècada que hi ha una extensa consciència antibèl·lica i també en Estats Units comença a fer reviure el moviment per la pau cap a finals d'aquests anys. Només en el Japó, organitzacions pacifistes van recollir 32 milions de signatures demanant la prohibició de les armes nuclears. I en el 55, en el Japó, es forma el Consell Japonès contra les bombes atòmiques. O, per exemple, en el 58, en Anglaterra es crea la campanya pel desarmament nuclear, la C&D, que ha fet infinitat de crides. Però jo també diria, fixeu-vos que és el moment que comencen a néixer organitzacions que se separen d'aquell Consell Mundial de la Pau per la seva orientació prosoviètica. Hi ha gent que vol desmarcar-se.
els 60 venen molt marcats, com que ja no deia temps, els 60 vindran molt marcats per al fenomen de la guerra del Vietnam, torna a fer reviure dintre del moviment el moviment antiguerra. Crec que el 64 podrem dir que la gran manifestació contra la guerra del Vietnam que va haver a Nova York va ser molt important, la més important del moviment per la pau en Estats Units. La dècada del 60 també és important que tota la lluita dels drets civils que porten als Estats Units amb el Martin Luther King, no tant per la lluita que ells fan, sinó perquè l'estratègia de Martin Luther King és molt estudiada aquí en Europa. I aquesta estratègia tornarà a marcar com el moviment per la pau es refà per fer les seves campanyes en moments posteriors. Enmig de tot això, el que eren els grups més internacionalistes estan treballant promoguent que se signen acords de desarmament i se'n fan. També és de destacar que en el 66, 68, 69, organitzacions com la IRG, l'IPB, els Quakers o Servei Civil Internacional faran una gran campanya de pressió en Nacions Unides perquè s'adopte una resolució del dret a l'objecció de consciència, que finalment va ser aconseguit en 1970 gràcies a la pressió de tots aquests. Crec que no donarà comptes, però l'altre moment àlgid, i fixeu-vos, 50, 60, 70, és el gran preludi de les grans manifestacions que van haver en Europa contra la instal·lació dels míssils. Si els 50 i els 60 eren contra la bomba nuclear, el 80 se centra en els míssils. Però jo crec que té un element que el fa més important, i és que va unir la desnuclearització i la democratització. El moviment dels anys 80 vol sobrepassar el teló d'acer, vol sobrepassar la unió de societats civils, perquè en deien contra aquesta lluita és igual si eres rus de l'est o de l'oest. Si això esclata, aquí morim tots per igual. I llença molts ponts organitzativament. Jo crec que aquest serà l'element més important i dels que ha deixat més empenta en les nostres societats actuals. Per exemple, en actuacions, només en Alemanya, en el 1980, en 6 mesos es van recollir 800.000 signatures contra la instal·lació dels míssils. O, per exemple, qui no recordarà d'aquesta dècada les acampades de les dones del Greenham Common en Anglaterra, del com elles van encerclar la base militar perquè no s'instal·lessin els míssils creuer. Durant anys, aquesta vida del campament va fer bloquejos a la base i en el 82 30.000 dones van encerclar la base. En el 83, 70.000 persones van fer una cadena humana de 23 quilòmetres que anava des de la base on s'instal·laven fins a la fàbrica on s'estaven produint. En el cas d'Espanya, si algo ja va haver important d'aquest any, és el referèndum contra l'OTAN. Aquest referèndum va tornar a ser la revitalització dels moviments socials en Espanya que sortien d'una transició enfonsat. Va ser el naixement com del moviment per la pau que tindríem més actual. No em dona temps a posar exemples. Jo dels anys 80 destacaria l'organització de l'IND. L'IND va ser la gran organització que va unir a tot el moviment europeu en aquest. Bueno, acabem perquè també és, diríem, el moment àlgid més important que podem dir que hem tingut. Bueno, i acabo fent debat. Gràcies.